Estimats reis d'Orient, primer de tot m'agradaria, si fos possible, que el meu germanet petit es morís aquesta nit. Així totes les joguines serien per mi. També voldria canviar de pares. Els meus no estan del tot malament, no? O sigui, no em peguen, ni em renyen, ni res de tot això. Però quan em venen a buscar a l'escola, queden malament entre els pares rics dels meus amics. Bé, dels meus companys, perquè jo d'amics no en tinc, no en vull, no em fan cap falta. També voldria la bicicleta d'en Gerard. Entenguem-nos, no una bicicleta com la del Gerard. Vull la bicicleta d'en Gerard i que ell m'empaiti plorant i marranejant de ràbia mentre jo pedalejo i xiulo alegrement en la seva bicicleta. Ja està. Bueno, potser no he estat el més bo de tots, no? Però és que la bondat és cosa de tontos.